Bueno, pues jo amb la Susana tenia entrevistes, parlàvem, em feia de psicòleg, em donava ànims, ella pues, m'anava assessorant, fes aquest taller, pues, per exemple, el de la, si tens gimones, fes gimonades, els de les entrevistes, com presentar-te a fer una entrevista de treball, perquè després de tants anys tot ha canviat. Com fer un currículum, no té res que veure els currículums de fa 30 anys avui en dia. Em va fer el test de competències per estar segura de mi mateixa, de les meves competències, que la veritat és que va ser una gran sorpresa i vaig quedar molt satisfeta i molt contenta. Molta seguretat, perquè clar, jo em vaig quedar a l'atur i no sabia cap on tenia que tirar, necessitava algú que m'assessorés una mica, jo tenia un currículum arcaic que em vaig fer una vegada, però no sabia com el tenia que moure ni què tenia que fer, ara no sabia com es buscava feina, i més amb els temps actuals. Jo per la meva compte vaig triar de fer currículums, de millorar una miqueta el currículum, d'assistir a algunes entrevistes i tal i qual, i jo veia que no estava, que hi havia alguna cosa que fallava. Llavors, us vaig triar, no?, perquè m'ajudéssiu amb aquest camí, perquè vaig detectar que tenia que fer un canvi. Bueno, esos distintos cursos, yo creo que lo más importante era eso, que me han hecho levantarme, ir a los cursos, conocer gente, relacionarme, y bueno, pues poco a poco las cosas han salido, ¿no? Y ha sido un contacte temporal, que després s'ha traduït en un contracte fix. Jo he tingut entrevistes que no m'esperava, no? Quan t'anàvem trucant, hosti, que fort, no? Que això funciona. Soy más feliz cada día, porque no nada más porque tengo un trabajo, porque es productivo, porque vivo en San Feliu. Ara estic treballant, estem al 2020, i la veritat, estic molt contenta i em sento molt realitzada. Bueno, jo el consell que li donaria és que no es vingui avall. Que confia en el projecte aquest, que ajuda molt i que no es tanqui, que obri, que enviï currículums a punta pala. Hi ha moltes coses que t'impacten i t'atrapen i no estàs focalitzat. Llavors, l'anar a acompanyar, això és una cosa que jo diria que és de les primeres. I comença a fer. Passet a passet, perquè el camí és llarg, però és un camí que tens que anar fent dia a dia. Deixa't acompanyar-te, deixa't assessorar, fes els tallers, fes els cursos, fes els currículums, busca les teves competències i forma't. Posa't al dia. Però si vienes a estas charlas, si busques una reorientació, si busques com reinventarte, todo el mundo dice que no hay oportunidades. Y sí, claramente estamos viviendo una crisis. Pero podemos buscar esas oportunidades. Y más allá del COVID, hay mucha vida y hay mucha felicidad si la buscamos, ¿no?